El Palau d'Esports supera la xifra de 60.000 persones vacunades des que va obrir portes el 30 d'abril. A finals de mes es vacunarà també els diumenges. El ritme augmenta i molt. Aquesta setmana de mitjana s'han posat 3.000 vacunes. La setmana vinent seran 4.000 diàries. Tot plegat el dia en què el Procicat ha aprovat noves mesures de flexibilització. Es poden tornar a celebrar festes majors i revetlles sempre i quan totes les activitats s'ajustin als paràmetres previstos. S'amplia l'aforament a actes religiosos, casaments i fires i congressos. Tot plegat a partir de dilluns, el que es manté és el límit de 10 persones en les reunions familiars o socials. L'alcalde de Tarragona argumenta que la ciutat no forma part de l'Associació de Municipis per la Independència perquè no ho vol la majoria dels tarragonins. Ho ha dit en l'assemblea que s'ha celebrat al Teatre Metropol amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès. L'alcalde d'Altafulla, Jordi Molinera, és el nou vicepresident de l'ANE. Entrarem a la Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona. Al seu portal web es poden consultar gairebé 400.000 planes publicades entre principis del segle XIX i fins a l'actualitat. Només l'any passat va escanejar 13.000 pàgines de capçaleres editades a la ciutat. I en esports, la Unió Esportiva Valls disputarà contra el Banyoles l'últim partit com a local de la temporada i el primer sense possibilitats matemàtiques de salvar-se a la tercera divisió. Els de Joan Antoni Pallarès prometen compromís per tancar bé l'estrena vallenca al futbol estatal. Són els titulars d'aquest divendres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. La xifra ho diu tot. El Palau d'Esports ha inoculat 60.000 dosis de vacuna des de la seva obertura, que va ser el 30 d'abril. El ritme és fluid, constant, però no n'hi ha prou. Des del món sanitari apunten cap a la setmana de Sant Joan com a clau per disparar el ritme de punxades. És quan es preveu vacunar també els diumenges. Aquesta setmana de mitjana s'han posat 3.000 vacunes al dia. La setmana vinent seran 4.000 diàries. De diumenge a diumenge per engreixar una capacitat de vacunació massiva del Palau d'Esports de Camp Clar que no ha tocat sostre. Avui hem superat les 60.000 inoculacions i el ritme diari ara és notable. Però encara no es punxa el darrer dia de la setmana perquè no hi ha prou material per repartir-lo entre els 7 dies. Això canviarà de manera imminent, ja que des del Centre Neuràlgic de la campanya d'immunització del Camp de Tarragona preveuen treballar també els diumenges. La setmana passada es van subministrar 18.000 vacunes i la vinent se n'ofereixen 24.000. La xifra va a més i la meta és fer front al famós col·lectiu del Baby Boom, als de poc més de 40 anys amb garanties. Aquesta setmana ja ha arribat més. S'espera que per la setmana de Sant Joan serà la bomba. Vull dir que la revetlla la tindrem aquí dins i bueno, la previsió és treballar cada dia. Ara sí que fem de dilluns a dissabte, jo penso que la setmana de Sant Joan ja estem planificant diumenge perquè ja sé que també en tindrem. I bueno, pues, si ara fem 2.500 vacunes per torn, unes 4 o 5.000 vacunes diàries, doncs bueno, potser serem 6 o 7.000, va una mica en funció de com puguem repartir tota aquesta vacuna. El temps d'espera per vacunar-se és mínim, molt inferior a l'estona recomanada de recuperació posterior a peu de pista. I 60.000 són tantes vacunes com poques perquè l'equip de treball del Palau d'Esports diu tenir capacitat humana per anar més de pressa. Tant la gent, els usuaris que venen a vacunar, que ens ho diuen, que bueno, per les redes socials, que familiars que ens diuen que encantats de la vida, tant el personal que ve a vacunar, les infermeres, les TCAES, els administratius, jo penso que en general bueno, que estem fent una bona feina. Mentrestant, AstraZeneca continua guanyant per golejada Pfizer entre el col·lectiu d'essencials que completa ara la pauta. La proporció és de 9 a 1 i la cua o la inexistència d'ella no enganya. 4 de cada 10 persones vacunables al Camp de Tarragona ja han rebut la primera dosi, 2 de cada 10 tenen la immunitat completa. Són les xifres que facilita avui Salut, on ens hem de fixar que el risc de rebrot a casa nostra puja fins als 137 punts, xifra inexistent des del 10 de maig. Salut no comunica cap defunció les últimes 24 hores i la pressió hospitalària baixa també el nombre de crítics atesos a les unitats de cures intensives. I avui el Procicat ha aprovat noves mesures de flexibilització i atenció perquè dona llum verda a la celebració, aquí ho tenen, de les festes majors, de les revetlles i festes populars. Es podran fer, però s'hauran d'ajustar
a la normativa de prevenció de la Covid. En qualsevol cas, és el més destacat de les noves mesures que s'han anunciat avui i que entren en vigor dilluns vinent. D'altra banda, s'amplien els aforaments. Aquí ho veuen, actes religiosos, casaments, fires i congressos. Estaven al 50%, ara es passa al 70%. A més, també es podran organitzar actes de graduació amb un 70% d'aforament. Finalment, ho tenen aquí, les reunions familiars o socials es mantenen a un màxim de 10 persones. Com els hem dit, els casaments ja poden tenir més aforament i això és un bàlsam per un sector que calcula que entre el 2020 i el primer trimestre d'enguany s'han suspès o ajornat prop del 80% de les bodes programades. Aquest estiu hi haurà casaments. L'ajornament de bodes l'any passat a causa de la pandèmia ha omplert les agendes per aquesta temporada. El sector està esperançat i ja comença a notar el volum de feina. Nosaltres creiem que aquest any la gent té moltes ganes de celebrar esdeveniments. Venim ja d'un any anterior on es va celebrar ben poca cosa i per tant hi ha molts esdeveniments que estan acumulats i la gent té moltes ganes de ja fer-ho i casar-se. Aleshores, nosaltres estem esperançats i pensem que sí que ho podrem fer. De moment, les mascaretes seguiran formant part de la vestimenta nupcial i en alguns casos també es faran tests d'antígens als convidats. Les parelles busquen espais on la major part de l'esdeveniment es pugui celebrar a l'aire lliure per poder garantir les mesures sanitàries i donar seguretat. En Dani, per exemple, ha decidit casar-se aquest setembre. Ho hem tingut clar des de sempre. L'únic moment en què vam pensar, calla, que això s'està complicant, va ser el gener, el febrer d'aquest any, 2021, que sí que vam veure que, hòstia, tot repuntava un altre cop molt, les vacunes no arrencaven, veies que havia passat Nadal i tu així seguia pujant els casos i dius, hòstia. Llavors aquí vam parar de deixar parlar amb proveïdors i tal, no vam dir res a ningú i a la que vam veure que tot arrencava una mica més, que vacunaven els pares, els avis i tal, vaig dir, bueno, doncs ara sí, no? Ara sembla que tot va... Hem sigut bastant positius, però hi ha un moment que sí que va haver una mica de crisi. Tant els clients com els organitzadors s'han d'adaptar als canvis constants de les mesures, per tant es treballa més al dia a dia i a última hora, encara que hagin de ser casaments més íntims, amb l'aforament limitat o, si més no, diferents que abans de la crisi sanitària, l'optimisme per celebrar la festa hi és. I avui a Valls aquesta mateixa tarda ha començat el testeig perquè els castells puguin tornar a plaça. 100 castellers de les dues colles dels Xiquets de Valls ja s'han fet la primera de les 6 proves d'antígens per poder realitzar els assajos i els pilars que s'aixecaran per Sant Joan a la plaça del Blat. Nervis i somriures són les hores prèvies per tornar després d'un any i mig al primer assaig casteller. La Colla Vella i joves dels Xiquets de Valls han iniciat aquest divendres la prova pilot per tornar als castells per la Festa Major de Sant Joan. Ara, però, el punt de trobada és el Pius Hospital de Valls per realitzar les proves d'antígens prèvies per garantir un assaig segur davant la Covid-19. 50 castellers de cada colla passaran per aquest espai habilitat al claustre del Pius Hospital de Valls. El procediment el faran les 4 vegades que tinguin assaig el dia de l'actuació i també una setmana després per comprovar que no hi ha hagut cap contagi. Des del Centre Sanitari Vallenc han adaptat l'operatiu similar al que ja tenien per fer altres proves de la pandèmia. I el dispositiu que hem utilitzat durant tota la pandèmia per fer cribatges massius. Teníem els circuits, teníem tots els procediments, la infermeria i els auxiliars d'infermeria doncs, entrenats per fer aquests cribatges i per tant ha sigut adaptar-nos per aquesta experiència. Un protocol que també és molt clar per si algun casteller dona positiu. En aquest cas aïllaríem el casteller, no aniria a l'assaig avui, evidentment, aïllaríem el casteller, bueno, s'aïllaria sol, no l'aïllaríem nosaltres, s'aïllaria sol, i llavors estaríem pendent del resultat de la PCR. En aquest cas el resultat que prevaldria és el de la PCR. Si fos positiu seria un positiu confirmat, no hi ha hagut contacte en assaig, per tant aquí no impacta en la resta dels 49, i es procediria com un positiu normal de comunitat. Recordem que aquesta és una prova estudi que realitza l'Ajuntament de Valls en coordinació amb el Pius Hospital per tal de veure com reprendre l'activitat castellera. L'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, justifica la no presència de la ciutat a l'Assemblea de Municipis per la Independència perquè no hi ha una majoria prou forta de tarragonins que ho vulguin. Ho ha dit en l'assemblea que l'AMI ha celebrat avui al Teatre Metropol amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès.
Aplaudiments generals dels representants municipals que conformen l'Associació de Municipis per la Independència a l'entrada de Pere Aragonès com a president de la Generalitat a l'Assemblea General de l'ENS que s'ha celebrat aquest divendres a Tarragona. Una trobada que ha començat amb els discursos d'obertura tant d'Aragonès com de l'alcalde de Tarragona. Un Pau Ricomà que ha recordat que la ciutat no forma part de l'AMI perquè no hi existeix una majoria suficient, però ha recordat que és precisament aquí on s'ha de guanyar una futura independència. La majoria de la ciutadania no vol estar. Això no ens ha de fer aturar, al contrari. El que hem de pensar és que precisament en la mesura que siguem aquestes ciutats complicades, amb una ciutadania que evidentment m'estimo tant com m'estimeu vosaltres a les vostres, moltíssim. Però és evident que és aquí on hi ha la batalla dels pròxims anys. No tant la batalla per ser l'AMI, sinó la batalla per guanyar la independència. Una transició cap a la República Catalana que Aragonès ha basat en el dret a l'autodeterminació i l'amnistia de presos i exiliats. En aquest sentit, ha apostat per la via escocesa i ha exhortat a l'Estat a prendre una posició similar a la del Regne Unit. Exigirem i treballarem perquè l'Estat espanyol faci com el Regne Unit el 2014, ni més ni menys. Que nosaltres siguem capaços de tirar endavant aquest referèndum i que l'Estat decideixi, i fins i tot també, s'atreveixi a guanyar a les urnes i no en altres àmbits, no amb els tribunals, no amb la repressió, guanyar a les urnes el que és el seu projecte polític. Aragonès també ha agraït al món municipal la seva tasca en primera línia durant els moments més durs de la pandèmia. Ha estat la primera visita de Pere Aragonès a Tarragona des de que va ser investit president de la Generalitat la setmana passada. Juntament amb l'alcalde, Pau Ricomà, ha visitat el mercat municipal del barri de Torreforta per conèixer de primera mà les novetats de l'equipament i prendre el pols de la reactivació econòmica postpandèmia entre els paradistes. Després s'ha desplaçat al centre cívic per reunir-se amb representants de les associacions de veïns de la ciutat. A més, ha volgut posar damunt la taula la intenció del nou govern d'escoltar les inquietuds dels diversos barris i municipis del país i no decidir les qüestions que els afecten només des de Barcelona. Aragonès, que ha estat a l'obertura de l'Assemblea de l'AMI, però no la foto de família de la nova executiva de l'associació, on el coalcalde d'Altafulla, Jordi Molinera, n'és el vicepresident tercer. L'Altafullenc forma part d'una nova direcció encapçalada per l'alcalde de l'Ametlla de Mar, Jordi Gazeni. La nova junta es marca com a objectiu que el municipalisme sigui la base de la futura República Catalana i Molinera destaca que un municipi com Altafulla en formi part mostrant la voluntat expressada a la majoria del consistori. Tant des de l'Associació de Municipis, al Camp de Tarragona també, treballem doncs, perquè la major gent possible doncs, sigui favorable a aquest projecte col·lectiu que és la República, no? Que busca el benestar de tothom, que busca estar al costat de la gent, que busca en definitiva fer un país millor. Aliança a la Conca de Barberà per aconseguir fer un pas més en l'oferta turística de la comarca. Sector públic i privat s'han assegut a la mateixa taula per crear sinergies i anar de la mà per enfortir la marca i l'oferta de què disposa el territori. Fer xarxa i conèixer empreses i agents turístics de la Conca de Barberà. Aquesta és la premissa amb la qual aquest dijous es va impulsar la primera jornada de networking presencial. Es van veure cara a cara 22 participants del sector públic i privat amb l'objectiu de crear noves aliances. Ja hi ha noves persones que s'han incorporat a l'associació i estic segur que amb la incorporació també de les muntanyes de Prades i fent més gran tot aquest teixit empresarial fort, segurament una persona crida l'altra. I si l'associació està donant alguns serveis, és com per exemple el que avui el Consell Comarcal molt bé està oferint a tots els empresaris de la Conca. D'aquest espai de trobada probablement en sortiran noves accions conjuntes entre empreses i institucions. Amb col·lectius com el nostre, que som una cooperativa de recent formació, clar, com més canals de difusió i més canals de divulgació tinguem, millor, no? Perquè és que si no, clar, ens costarà, no? D'altra banda, també reforçarà la promoció de les activitats de les empreses a través de les oficines de turisme de la comarca. Ens hem reunit amb establiments privats, ens ha anat bé per conèixer algun establiment, perquè quan t'arriba el visitant a l'oficina doncs et pregunta per una tipologia d'allotjament, els hi pots informar millor, però també hem conegut doncs, altres visites guiades que s'ofereixen, en aquest cas doncs, a Conesa o, per exemple, a Sarral, que no coneixíem i que ara, amb les explicacions que ens han donat, doncs, des de l'oficina, quan un visitant ens arribi, doncs els hi podrem dir exactament tota l'oferta que tenim a la comarca. La jornada d'aquest dijous s'espera que es converteixi en la primera de moltes per enfortir la marca i l'oferta turística de la Conca de Barberà.
A partir del setembre, els centres d'ensenyament catalans tindran productes de qualitat i de quilòmetre zero a través del projecte Les Llotges de Productes de Proximitat. S'emmarca dins el Pla Estratègic d'Alimentació de la Generalitat i s'ha creat per donar suport a la compra de productes de proximitat de les empreses de restauració que gestionen els menjadors escolars. Es busca implantar un sistema de compra responsable amb un preu pactat i just per als productors. La idea de lo de les llotges que serveixi com a centre un centre d'estudi del consum de la producció i que serveixi a la vegada per donar sortida a les necessitats que tenen el sector de la restauració. Dos noms propis. L'Ajuntament de Tarragona ha distingit el matemàtic i informàtic Manel Sant Romà com a fill predilecte de la ciutat i a la climatòloga Manola Brunet com a filla adoptiva. Uns reconeixements que s'han entregat al Fòrum de la Colònia en un acte institucional. Música de violí per homenatjar Manel Sant Romà i Manola Brunet, distingits respectivament com a fill predilecte i filla adoptiva de Tarragona pel Consistori Tarragoní, que va aprovar els reconeixements de forma unànime. De l'astrofísic i professor de matemàtica aplicada de la Universitat Rovira i Virgili, Manel Sant Romà en destaquen com a mèrits la creació de la xarxa TINET i la fundació i direcció de l'Administració Oberta de Catalunya i del domini.cat. En la glosa de mèrits també es va tenir en compte el seu paper en la fundació de la Colla Jove Xiquets de Tarragona. En el decurs de l'acte, durant el seu discurs d'agraïment, Sant Romà va definir Tarragona com una ciutat d'oportunitats. Jo penso que tots hem de fer més per Tarragona. Tarragona és una ciutat esplèndida que té moltes mancances, però precisament per això té moltes oportunitats. I jo crec que em comprometo pels anys que em quedin de vida doncs, per fer el màxim possible per Tarragona i fer molt més del que he fet. També agraïda es va mostrar Manola Brunet, la nova filla adoptiva de la ciutat de Tarragona, destaca en el camp de la climatologia. Des del 2018 presideix la Comissió de Climatologia de l'Organització Meteorològica Mundial. És la primera dona que ocupa aquest lloc. He fet la meva feina d'una manera honesta i mai he perseguit cap reconeixement. I que t'arribi, i que sobretot t'arribi de la teva ciutat, de la ciutat en la que vius, en la que has crescut, en la que tens la família, els amics, etc., doncs m'omple d'alegria, de joia. L'entrega dels reconeixements va tenir lloc al Fòrum de la Colònia, espai escollit per l'Ajuntament per a realitzar els actes institucionals que en condicions normals es celebrarien al Saló de Plens. I a l'Espluga de Francolí tornarà a acollir l'entrega de premis Baldiri Reixac de la Fundació Carulla. Fa 3 anys el lliurament dels guardons es va traslladar a Barcelona per commemorar els 40 anys dels premis, però ja no van tornar a la Conca de Barberà, on s'havien lliurat al llarg de 4 dècades des de la seva creació. El diumenge 13 de juny se celebrarà novament a l'Espluga, però amb un nou format al Museu de la Vida Rural. A més de l'entrega de premis, hi haurà tallers i activitats per als infants. La Fundació Carulla premiarà 34 projectes de l'escola catalana amb una dotació total de 80.000 euros. Moment ja per fer una breu pausa, tornem de seguida. Completarem l'última prèvia lliguera de la temporada al Municipal del Vilar, que diumenge s'acomiadarà de la tercera divisió. És el penúltim partit dels de Joan Antoni Pallarès i el primer sense opcions matemàtiques de permanència. El rival serà el Banyoles i l'entrenador promet compromís i dedicació per tancar bé un curs de bona imatge i mals resultats. També ens passejarem per la Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona, que comparteix a través d'internet una part del seu arxiu digitalitzat. Parlem de milers de pàgines de paper dels últims 2 segles i que ara perduraran també d'una manera diferent i més accessible a través de les noves tecnologies. Breus segons i tornem aquí. Fins ara. No ha pogut ser. Elia Canales s'ha quedat a un sol pas dels Jocs Olímpics de Tòquio en la modalitat de tir amb arc després de caure en el duel pel 3er i 4er lloc contra la seva companya d'equip, Inés de Velasco. La normativa dicta que les 4 millors del classificatori tenen el passi assegurat, però impedeix que n'hi hagi més d'una de la mateixa federació esportiva.
En el duel La cara o creu entre totes dues, Canales no ha tingut sort en els moments decisius i ha cedit davant de Velasco, que s'ha mostrat més regular. En qualsevol cas, el nivell de Canales ha estat digne d'elogi amb tan sols 19 anys. Ha hagut de superar un desempat en l'eliminatòria de vuitens de final per acabar caient en unes semifinals en què la competidora francesa jugava sense pressió, amb el bitllet cap al Japó ja assegurat. La de Constantí, però, disposa encara d'una oportunitat més per accedir a Tòquio a través de la prova per equips a finals de mes a París. En futbol competiran al màxim per respecte a la grada del Vilà, que viurà diumenge l'últim partit de la temporada com a local de la Unió Esportiva Valls. Els de Joan Antoni Pallarès, descendits matemàticament a Primera Catalana, reben un Banyoles que encara pot salvar-se. La classificació ja no ofereix cap opció de permanència per la Unió Esportiva Valls, però això no significa que no hi hagi motius per buscar els 3 punts contra el Banyoles. Dos aspectes han caracteritzat els vallencs al curs del debut a tercera divisió: la manca de gol i la serietat jornada rere jornada. Gairebé ningú ha passat per sobre d'ells. I aquesta és la premissa per l'últim cap de setmana com a local: sortir endollats per respecte a l'escut i a l'afició. L'únic que podem fer és intentar regalar-los una victòria als nostres aficionats el diumenge al Vilà. Independentment que haguem baixat o no haguem baixat, crec que és pel que estem aquí, crec que ja ho he dit més d'una vegada, defensem els colors d'un club, tenim una gent que ens ve a veure i uns aficionats que ens apoyen, i només per respecte a tot això, el diumenge hem de sortir a intentar sumar 3 punts. Ara per ara el Banyoles encara pot salvar-se, però el resultat previ del Figueres pot precipitar-lo a Primera Catalana matemàticament. Un fet que marcarà la tensió inicial a la gespa contra uns gironins que podria ser no juguin res vital ja. Si tu el diumenge comences el partit amb bones sensacions i estàs a gust i et trobes amb un gol a favor i l'equip està còmode, però clar, diumenge per l'Ada crec que l'equip ja va demostrar quina és la intenció de l'equip, perquè un equip que està jugant-se al baixar, que vagis a Peralada jugant-ho tot allí, sabent que si no guanyes allí pràcticament ja és matemàtic, com així va ser, i que al minut 4 vagis perdent 2-0, el primer que vam pensar és: avui ens caurà la que no ens ha caigut en tot l'any. I no va ser així. Riqui per sanció serà l'única baixa del Valls, que no preveu revolucions, a l'11 inicial diumenge a 4:45. La primera estada al futbol estatal s'acabarà la setmana vinent al Camp de l'Horta. Fa 10 anys que la Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona publica a internet part del seu fons digitalitzat de premsa local. Només durant el 2020 l'equipament va escanejar 13.000 pàgines de diverses capçaleres editades a la ciutat. En total, al portal web de l'Hemeroteca ja es poden consultar gairebé 400.000 planes publicades entre els anys 1808 i 2011. Durant els mesos de març i abril de l'any passat, les consultes a la pàgina web de l'Hemeroteca Municipal van augmentar un 60%. Aquest equipament ha digitalitzat des del 2010 més de 395.000 planes de publicacions periòdiques editades a Tarragona entre els anys 1808 i 2011. Durant el 2020 es van posar a disposició dels usuaris unes 13.000 pàgines noves, fins ara només disponibles físicament a l'hemeroteca instal·lada a la Tabacalera. Cada any fem el Diari Espanyol, que és el diari que va començar l'any 39 i que va estar fins l'any 86, que després ha continuat com a Diari de Tarragona, i normalment fem un o dos anys, i enguany el que vam fer va ser fer menys Diari Espanyol per poder incloure altre tipus de publicacions i que s'augmentés el nombre de capçaleres que teníem. A la pàgina web de l'equipament es poden consultar 120 capçaleres diferents. Des d'enguany, un nou títol que s'ha recuperat totalment: El Ferrocarril. Era una publicació periòdica que es va editar a la ciutat cada dijous i diumenge entre el 1892 i 1893. Només teníem un número i vam comprar una col·lecció, que és un diari que va sortir només un any, i ara tenim tota la col·lecció, que és important, perquè és un diari que hi escrivia gent important, no? Gent que després han tingut una trajectòria important. Per la seva banda, els usuaris més habituals valoren positivament poder realitzar cerques concretes entre un fons tan ampli de documents històrics. Si he de buscar el nom d'alguna persona o un fet concret, o això és llarguíssim. Si, en canvi, el que estic és mirant quina era la línia editorial d'una publicació, ha de venir aquí. Però en tots els altres casos, la recerca informàtica és molt més ràpida. Des de l'Hemeroteca Municipal confien que posar a disposició de la ciutadania part del seu fons fomenti l'interès pel seu equipament.
I un moment ara, com cada divendres, de veure les estrenes que trobaran si decideixen anar al cinema. Éramos cientos las que trabajábamos en agencias literarias o editoriales y todas queríamos ser escritoras. ¿Tú también eres escritora? Adivinad a quién representa. ¿Anne Rice? Al Papa. Thomas Pynchon. A Salinger. ¿Qué dices? ¿Salinger? Sueños d'una escritora en Nueva York, o segons el seu títol en anglès, My Salinger Year, ens porta a Nova York a principis dels 90. Una aspirant escriptora, la Jona, troba feina a una agència literària. Ha de respondre a les cartes dirigides al reconegut J.D. Salinger, autor del Vigilant al Camp de Sègol. La Joana s'apartarà del protocol i donarà a les respostes un toc personal. No te quedes estancada respondiendo al teléfono, Joana. Eres una poetisa. La política de neutralitat de Dinamarca és un tema molt delicat. Si tothom pensa com tu, Hitler guanyarà la guerra. El biopic The Good Traitor, l'ambaixador Kaufman, recupera la història de Henrik Kaufman, ambaixador danès a Washington l'any 1939. Quan comença la Segona Guerra Mundial i els alemanys envaeixen el seu país, Kaufman es declara únic representant veritable d'una Dinamarca lliure. Recordes allò que em deies de la diplomàcia? Em deies que és un 50% informació i un 50% una aposta. Doncs, aposta-hi. ¿Estás bien? Joder. Creo que he herido a alguien. El matrimoni Warren torna a protagonitzar una investigació a Expediente Warren, Obligado por el Demonio. A mitjans dels 80, Ed i Lorraine es submergeixen en un cas protagonitzat per Anne Chane Johnson, un home acusat d'assassinat que assegura que va ser posseït pel dimoni. Un fet que sacseja el món judicial i que Ed i a Lorraine els porta més enllà de qualsevol cosa que haguessin vist abans. Lorraine? Algunes propostes per aquest cap de setmana. Nosaltres ho deixem aquí i saben que poden continuar informats a través del nostre web i també a través de les nostres xarxes socials. Ens retrobem dilluns. Que passin un molt bon cap de setmana. Adéu-siau.